Què esperem a la plaça tanta gent reunida? Diu que els bàrbars avui seran així. De què ve el Senat aquesta inacció? Per què seuen els senadors i no legislen? És que els bàrbars arribaran avui. Per què han de fer lleis ja els senadors? Les dictaran els bàrbars quan vindran? Per què l'emperador se'ns ha llevat amb d'or? I és asseure al portal més gran de la ciutat, dalt del tron, revestit i portant la corona. És que els bàrbars arribaran avui, i el nostre emperador creu que ha de rebre llur cap, i fins i tot he preparat per dar-li un pergamí. Allí li ha escrit una llista de títols i de noms. Perquè els nostres dos cònsols i els pretors van avui amb les togues vermelles, les toques recamades. Perquè porten braçals amb tantes ametistes i anells amb esplèndides cristallines maragdes. Perquè han pres avui uns bastons preciosos amb tot de plata i or cisellats de ma mestra. És que els bàrbars arribaran avui. I tot això són coses que fascinen els bàrbars. Perquè els bons oradors no han vingut com sempre a engegar els discursos, a dir el que d'ells s'espera. És que els bàrbars arribaran avui i són gent que els empipen retòriques i arengues. Perquè ha començat de sobte aquesta angúnia i aquest enrenou. Oh, com s'han allargat les cares! Perquè es buiden de pressa els carrers i les places i tothom va tornant a casa molt pensívol. És que s'ha fet de nit i els bàrbars no han vingut. I uns homes arribats de la frontera han dit com hi ha de bàrbars no se'n veuen enlloc. I de nosaltres ara, què serà sense bàrbars? Aquesta gent alguna cosa bé resolia.